Els raigs X, descoberts fa un segle, marquen l'entrada de la fotònica a la biomedicina. Des d'aleshores, s'ha avançat en tota mena de tecnologies de la imatge o dispositius quirúrgics basats en la llum làser. El futur promet ser encara millor. Biòpsies òptiques en oncologia, feixos de llum per a l'estudi del cervell, mètodes de tomografia òptica o pinces òptiques pensades per atrapar, manipular o diagnosticar cèl·lules tumorals i neurones se sumen a biosensors, bioxips i nanosensors per a monitoritzar la salut d'una cèl·lula. He triat un terrat de Barcelona, d'on es veu una vista molt ampla de la ciutat, per emfatitzar el fet que avui en dia també des d'aquí, des de Barcelona, des de Catalunya, fem recerca de punta mundial. Lluís Torner és el director de l'Institut de Ciències Fotòniques des de la seva creació l'any 2002. Compagina la seva feina amb la tasca educativa que fa a la Universitat Politècnica de Catalunya. La llum és el motor de la vida i per Lluís Torner també ho és de la ciència. La llum es pot utilitzar en molts camps, entre ells la medicina. Les innovacions tècniques fotòniques permeten diagnosticar malalties en fases molt inicials. Amb la llum som capaços de detectar una patologia molt abans que els símptomes es manifestin. Aquest camp de la medicina, que consisteix en entendre com comencen les malalties, requereix instruments molt precisos, com la llum, per visualitzar, detectar, agafar, manipular parts molt petites de les cèl·lules per veure quan comencen a estar malaltes. Doncs això es fa amb la llum i no es podria fer amb cap altra cosa. La fotònica també està obrint noves fronteres en el tractament d'alguns tipus de càncer. La llum detecta i aplica la radioteràpia només a les cèl·lules tumorals, fet que la converteix en un tractament menys invasiu. Les ciències de la llum han estat essencials en la majoria d'equips de precisió que la medicina utilitza. Sense ella, moltes de les eines que la medicina fa servir diàriament no existirien, i gràcies a ella s'han aconseguit avenços que fins fa uns anys eren inassolibles per als científics. A l'última dècada s'ha fet alguns avenços en nanomedicina que haguessin sigut impossibles sense la llum. Un d'ells és visualitzar, per primer cop a la història, com el virus de la grip o el virus del SIDA penetra en el cos humà i després, un cop està dintre el cos humà, penetra en una cèl·lula. Un pas científic d'aquesta magnitud permetrà conèixer millor els mecanismes biològics del nostre cos i el seu funcionament davant les malalties. Fent treballar la llum és un dels emblemes de l'ICFO, perquè la ciència al capdavall té sentit quan els seus resultats acaben aplicant-se al benefici de la societat. A l'ICFO fem recerca de frontera en ciències de la llum, cosa que vol dir fer instruments, maquinària que ningú mai ha fet abans. Això vol dir que moltes coses que fa una dècada eren ciència-ficció, aviat els podrem fer perquè ho fem a la frontera, ho fem al límit del que la humanitat pot fer.